Investigadors de l'Hospital Universitari Pere Mata, la Universitat Rovira i Virgili i el Ciber de Salut Mental han dut a terme un estudi de la inestabilitat emocional que ha demostrat una millora del 72% dels participants. El tractament destinat a adolescents d'entre 13 i 17 anys amb inestabilitat emocional greu ha aconseguit millorar la regulació dels estats emocionals dels pacients. La teràpia es desenvolupa en 20 sessions i se centra en 3 mòduls d'aplicació: la inestabilitat emocional, les habilitats comunicatives i la modificació de conductes. L'estudi s'ha aplicat en una mostra de 21 joves de 13 a 17 anys amb trastorns d'inestabilitat emocional. Són resultats bons en el sentit de que el 70% dels adolescents han millorat en algun grau, alguns en un grau més lleu i uns altres en un grau més moderat, i sobretot han millorat l'estat afectiu i s'han reduït els símptomes. També les autolesions, també s'han reduït les consultes a urgències, s'han reduït els ingressos en unitat d'hospitalització, 8 de resultats. Tot i els resultats positius del 72% dels pacients, l'assignatura pendent de la teràpia és aconseguir una millora de les relacions interpersonals i del control de la impulsivitat. No obstant, l'estudi destaca pels bons resultats i per la importància de dur a terme una teràpia en adolescents accessible dins del sistema de salut públic.